I ara és quan ha d'aparèixer el cotxe. Que això... A veure, prou, ja està. A veure, em sembla que és de Ferran Garrigosa, que ja el tenim aquí, en fi, no cal... És meu. Un aplaudiment, gràcies. Perdona la intrusió. Home, no sé de bon rotllo, però què estàvem fent? Estava comprovant si estava ben carregat amb les plaques fotovoltaiques. I està ben carregat. Sí, sembla que sí. Doncs, Sembla que sí. Després d'aquesta entrada jo crec que és millor que me l'emporti, si està ben carregat. Si vols... Jo et dono una batuta que em sembla que és el que necessitaràs per la presentació, aquesta vareta. Endavant, sort. Molt bé. I un aplaudiment. Us deixo amb ells. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. Em toca ser l'últim, seré breu i clar, espero. Primer de tot m'agradaria començar sobretot amb una pregunta. En quin edifici treballes? Inclús us diria, en quin edifici us agradaria treballar? Tots seria bo que reflexionem. Estem a la nit de l'eficiència, per tant, òbviament estic parlant en termes sobretot energètics. Per tant, el que ens interessaria sobretot és que féssim la reflexió de, lògicament a tots ens agradaria estar en un edifici on realment fos totalment sostenible en termes energètics i en termes també financers, un edifici on realment produís la seva pròpia energia, on realment tots els equipaments fossin el més eficients possible, és a dir, que primer estalviem al màxim els quilowatts-hora tot el que sigui possible i realment quan ja no siguem capaços de reduir més el consum, doncs el generem de forma el més renovable possible en el mateix edifici. I si a més hi afegim una altra variable, que és la mobilitat elèctrica, és a dir, que al final també estem parlant d'energia, d'eficiència, doncs el que aconseguim és realment fer un projecte global, un projecte integrador, que barreja moltes coses. I m'explico. De què estem parlant? Projecte innovador, alias Smart Mobility. És un projecte integrador, integració de solucions en el món de Smart Cities. I ara jo preguntaria, qui sap què és Smart Cities? És la gran pregunta. Smart Cities és una paraula molt transversal i implica moltes coses i molts conceptes. Ja us he explicat, aquí estem parlant d'energia i de mobilitat, per tant ens focalitzarem en energia i mobilitat. Però concretament, jo us deia, en quin edifici treballeu? Us agradaria treballar? És un projecte innovador dins d'edificis amb ús professional o de serveis. És a dir, ens estem enfocant a edificis amb un ús professional o de serveis. Què és el que fa Alias Renovables? Integrar. Però integrar què? En el món dels Smart Cities, concretament energia i mobilitat, hi ha moltes solucions, molta tecnologia, molts serveis, molts coneixements, però realment s'han d'endreçar. I realment falta aquest agent que realment integri. Algú capaç d'estructurar un projecte des de la fase de disseny, de la fase d'execució i la fase també d'explotació. És a dir, que el titular de l'edifici es despreocupi totalment de què és el millor pel seu edifici. Al final, l'únic que ha de veure és que realment el seu edifici és un edifici que ha d'encaixar dins del que és Smart Cities i el concepte Smart Cities. És una peça de puzzle, per dir-ho així, que no està pensada per ser una actuació aïllada, sinó per ser un model replicable, compatible amb els models de ciutat sostenible. És a dir, nosaltres no contemplem la mobilitat que no sigui més enllà de l'eficiència, sinó que, a més, el que volem és que realment la gent vagi a treballar en transport públic. És a dir, el que volem és que encaixi perfectament dins del que és el model de Smart City que es busca en el futur i realment que la gent, els desplaçaments que pugui necessitar i fer per ús professional, el faci amb una flota de vehicles elèctrics gestionada, en aquest cas per Alias Smart Mobility, en el propi edifici. I per això què es necessita? Es necessiten moltes coses. Una d'elles, primer, un recolzament. És un projecte spin-off. Què vol dir això? Que darrere hi ha una matriu, Alias Renovables, una empresa que ve del món de l'energia, del sector energètic. Per què? Perquè realment necessita molt de coneixement. Coneixen molt el que són els models de negoci, quins han sigut els èxits i els fracassos, per poder realment fer un model replicable. I això realment és clau. Què més necessitem? Saber què anem a fer. Smart Cities hi ha molta dispersió. La gent parla molt, s'omple de moltes coses, hi ha moltes iniciatives aïllades. Nosaltres no busquem iniciatives aïllades, nosaltres busquem un model de negoci replicable. Què és el que fem? Focalitzar-nos. El que us deia, mesures d'estalvi i eficiència, en l'edifici aplicarem, fem un traje a mida, cada edifici una solució ajustada, i en uns edificis actuarem en el clima, amb la il·luminació, amb el que sigui, i reduirem al màxim la factura energètica, i quan realment això no sigui possible el que farem és
generar aquella energia en la mesura del possible de la forma més renovable, és a dir, generació distribuïda. El que us deia, el que volem és que sigui una peça d'un puzzle no aïllada, sinó integrada dins del model de futur, aquest canvi que hem de tenir, aquest canvi de xip, aquest model innovador i que hem d'intentar trencar i tirar endavant entre tots. I a més, doncs, focalitzar-nos en vehicle elèctric. Nosaltres creiem sobretot en un model de desenvolupament d'un car sharing corporatiu i això realment per nosaltres és una cosa molt important. És a dir, que la gent que està en un edifici, pot ser administració pública, pot ser un edifici corporatiu, pot ser un business center, pot ser qualsevol tipus d'edifici amb ús professional o de serveis, que tingui lògicament una mobilitat associada. La idea és el treballador que vagi en transport públic a la feina i des de la feina utilitzem una flota específicament dissenyada, sostenible, a més, zero emissions en origen, pel que es deia, la idea és generar la pròpia energia en el mateix edifici i tancar el cercle. A més, el que fem és certificar, lògicament, amb petjada de carboni totes les actuacions que fem. És a dir, ALIA Smart Mobility entra en un edifici i fa una actuació integral. Però tot això, sols no seria possible. Necessitem molts aliats. Les aliances estratègiques per nosaltres és un concepte molt clau. És a dir, necessitem partners que a nosaltres ens ajudin en molts aspectes, des del punt de vista tecnològic, des del punt de vista del suport d'administracions públiques, des del punt de vista financer. Realment, estructurar un projecte en tota la seva, diguéssim, escala, diguéssim, vertical, no? Realment implica molts agents i això no ho podem fer sols. I l'altre punt, sobretot, és que realment necessitem un projecte pilot, el recolzament d'un entorn on puguem desenvolupar un projecte pilot. I aquest no pot ser un altre que SADE Creàpolis. Nosaltres, SADE Creàpolis, hem trobat l'entorn perfecte on realment la part acadèmica i l'empresarial es barreja, on realment el concepte d'innovació es porta en l'ADN, i nosaltres el que fem és desenvolupar un projecte pilot per poder demostrar que aquest model és sostenible. Tot això, el que us deia, hi ha molts ingredients. I ara intentaré demostrar-vos una mica què és el que fa ALIA, que al final és posar ordre, dirigir una mica una orquestra, és per això que porto aquí una batuta, i veureu. Però jo sol no ho podria fer, necessito algú que m'ajudi. I en aquest sentit, crido, sisplau, al Scott Love, sisplau, si pot pujar a l'escenari. L'Scott és un MBA de SADE que ara forma part ja del nostre equip d'ALIA Smart Mobility i forma part una mica de l'ADN, d'aquest projecte, on realment el que ens ha ajudat l'Scott és a posar ordre, màrqueting, estratègia, és a dir, sols no ho podríem fer. Hem d'estar rodejats realment de l'entorn i dels partners més adequats. Per tant, necessitem molts partners. Scott ens posarà ordre. Adelante. Vale, pues, si vamos a lograr un proyecto tan complejo, necesitamos unos partners muy fuertes y si podéis ayudarnos a buscar un poco en sus bolsas para cualquier instrumento musical que ya has encontrado, que me ha sonado un poco. ¿Sí? Tenemos 4 cosas. Toma un momento. Las maracas, los pataletes, los clapping hands, yes. Y tomamos un momento para explorar cada uno de ellos, para representar a nuestros partners. Y ahora, ¡quieta! Bien. Muchas gracias. Empezamos bien. Bueno, primero de todo, necesitamos un partner tecnológico. Claro. ¿No? Tecnología. Lógicamente, en un proyecto marcadamente tecnológico, porque es energía, necesitamos un partner tecnológico. No sé si te ocurre alguien. Bueno, lo mejor de todo tendría que ser Circutor y para representar a ellos vamos a usar, creo, las maracas. Dar un fuerte paso a las maracas. ¿Quiénes tienen? ¿O no suena nada? No se Casi oye. nada. Muy poco. Pasamos a otro partner. Venga. Yo creo que necesitaríamos también, Moni, Sí. apoyo financiero. No se puede hacer nada sin eso, ¿no? Pero hay un banco que tiene unos programas más enfocados en ese entorno, ¿no? Y eso sería Bank Inter, que creo que el sonido del dinero sería más así como esto, ¿no? Más celebratorio, ¿no? Pues, es que no suena bien en sí mismo, necesitamos orquestar todo. El tercer partner. Necesitaríamos a alguien más, yo creo. Sí. Apoyo de una institución pública. SADE Creàpolis está en un entorno, en una ciudad, digamos, muy emprendedora también en temas de Smart Sí. Cities. Entonces, yo creo que lo tienes fácil esta vez, ¿eh? Ya, pues se necesitan los permisos, no se puede hacer nada sin permisos, hay mucho retraso con los permisos, necesitamos el aliado de
el Ayuntamiento de San Cugat. Y eso, no sé, creo que merece un aplauso muy, muy bajo, ¿no? Algo así. Un poco más, por favor. Luego, mejor, creo. Y el último. Bueno, finalmente, esto va de coches también, ¿no? Entonces, alguien idea. tiene que gestionar los coches. Sí. ¿Cómo lo hacemos? Y más festivamente, creo. Si alguien tiene un platerete, este es el momento. ¡Vamos! Pero todas estas cosas no suenan muy bien solas, ¿no? ¿Te atreves, all together, todos juntos? Lo podemos probar, pero creo que nos falta conductor todavía. Pero todavía, ok. Todos los que tienen un instrumento, tócalo a mi cuenta. 1, 2, 3. Esto no va, ¿eh? Again, otra vez, ¿eh? Necesitamos todavía un poco de ayuda con el tema. Ferran, ¿tienes alguna idea de cómo conducir todo esto? Jo crec que, a veure, en Alias Smart Mobility lo que hacemos precisamente és, el que fem a l'Smart Mobility és posar ordre, En català, por favor. alinear els partners, alinear els partners lògicament, i el que a vegades sembla senzill, realment doncs nosaltres tenim aquesta capacitat de fer-ho. Per tant, la música, que diguéssim la direcció d'orquestra que faria Alias Smart Mobility no seria el que hem sentit, con todo el cariño, però realment nosaltres sonaríem més aviat una sinfonia més com això. ¡Vamos, Ferran! Moltes gràcies i bona nit.